Més d'un miler de persones van aplegar-se al pavelló Salou Centre per viure en directe les semifinals de la Copa Catalunya entre el Salou i el màxim favorit, el Futbol Club Barcelona, farcit de jugadors del filial de segona divisió i els pilars també de la selecció espanyola juvenil. Va avançar-se al Salou, primera meitat, i gràcies a aquesta contra que va rubricar amb l'esquerra Àngel Bolívar. Era la primera meitat, els primers compassos de partit, i donava la sorpresa momentània al conjunt de la capital de la Costa Daurada. Empataria ràpid, però des de mitja distància, a llarga distància, el Futbol Club Barcelona, gràcies a aquest gol de Dani Fernández, era l'1-1. Seguia pressionant en atac al Salou, un valent Salou Futbol Sala, i això tindria premi. Ara amb la dreta arribava el 2-1 de Juan Carlos, al minut 12 de partit encara. A la primera meitat tornava a empatar el Barça. Gol en pròpia porta d'Àngel després d'aquesta acció des de la banda esquerra del conjunt blaugrana. Així arribaríem al descans. 2-2. Un resultat sorprenent a priori per la diferència de categoria de tots dos equips, però seguiria insistint al Salou i aconseguiria el 3-2. Tornava a avançar-se al Salou amb gol de Juan Carlos al minut 22. Una bona defensa i la gran actuació del porter local, capaç d'aturar un penal com el d'aquestes imatges, és Eric, va evitar que el Barça s'avancés en el marcador, i fins a les acaballes no arribaria l'empat al partit. Seria el 3-3 de Bernat al minut 35, després d'aquesta bona combinació d'esquerra a dreta, i que rubricaria Bernat amb aquest 3-3. Ho celebrava el Barça, que s'havia vist amb l'aigua al coll. Finalment, l'atzar de la tanda de penals provocaria que el Salou no pugui classificar-se per la final de la Copa Catalunya, que es jugarà al Palau Blaugrana, i que encara espera l'altre dels convidats. En qualsevol cas, el juvenil del Salou va fer història, perquè mai cap conjunt de la demarcació de Tarragona s'havia classificat per les semifinals de la Copa Catalunya.